Bé, continuem al municipal d'esport de la Fanecada. Alejandro Alonso, Alejandro, bona tarda per dir algo. Bona tarda, aquí estamos. Alejandro, gràcies per estar aquí nosaltres a les dures i a les madures. La setmana passada empatàvem 4-4 després d'un partit que teníem guanyat 1-4 al camp de l'Ulldecona. També ens acompanya aquí un company del travesser, Francesc, i que lògicament també agarra les paraules. Alejandro, diem 1-4 a l'Ulldecona, ens empatàvem 4-4, avui guanyàvem 2-1 aquí al Valls, finalment hem acabat perdent el partit 2-3. Com està en el vestidor i els ànims? Sí que es difícil. La semana pasada, con 3 goles de ventaja, se nos puso el partido complicado y nos empatan faltando 3-4 minutos. Y bueno, por suerte que he terminado, pero bueno, hoy creo que se vuelve a repetir. Y lo que éramos fuertes nosotros antes, que las segundas partes lo hacíamos buenas, pues ahora parece que nos está pasando factura un poco el tema del físico, las lesiones, la plantilla joven y bueno. Fútbol en esta categoría pues se paga caro, ¿no? Los errores, y hay que, mientras pita el árbitro, que dura el partido los 90 minutos, pues hay que pelear cada balón como si fuera el último. Dos cosas importantes. La primera, avui tenien dos baixes importants. Tenim dos titulars com Floro i Sufien, que per targetes avui no podien estar. I després també, al llarg del partit, que s'han anat produint diverses lesions de jugadors importants, també al planter, sumades en aquestes baixes, com són la d'Ivan Díaz, com són la de Brian, que avui havia estat un partit pràcticament, diguéssim, que perfecte, i una ocasió d'un 3-1 que no s'ha convertit. Això, al final, estos 15 últims minuts ha pesat molt, no? Sí, se nos hizo cuesta arriba. Volvemos a lo de antes, nos cuesta controlar los partidos, saber marcar el ritmo del partido, saber cuándo nos interesa darle velocidad o matarlo, y parece que la juventud que tenemos, que nos queremos llevar el mundo por delante, y bueno, tenemos que tener cabeza y madurar. Estas cosas nos van a servir para madurar y darnos cuenta que los partidos hay que aguantar los 90 minutos y hay que marcar los ritmos que cada tiempo, cada situación del juego te lo indica así, ¿no? De esa manera. La lesión de, bueno, Moy también estuvo esta semana tocado, venía cargado, y se nos están un cúmulo de circunstancias negativas, que bueno, este es el fútbol, y esta semana a trabajar y a revertir esta situación. Les lesions avui, lògicament és molt pront per saber l'abast, però la lesió de tant d'Ivan com de Brian, com les has vist de moment, o que has estat al vestidor? Bueno, lo de Iván creo que es más complicado porque él lo notó un latigazo en el gemelo y eso puede ser una rotura. Y lo de Brian es un golpe, un poco de hielo y antiinflamatorio, esta semana ya estará bien. Mister, per acabar, este equip hem anat parlant al llarg de tota la temporada que havia sigut una mica la sorpresa, no? Tothom al principi, bueno, no la sorpresa per la gent que estàvem dins, no per la gent que estem contínuament aquí, però sí per altres equips, per gent de fora, vull dir, un equip molt jove, però que sobretot ha fet una pinya que ha seguit treballant. Este és el moment de fer més pinya que mai, no? Perquè estem a la zona tranquil·la, a la taula encara, però ja no tenim tant de coixí com teníem antes. Ara és el moment de ser més madurs que mai, no? Més feina del míster que mai? Sí, sin duda. A ver, también hay que ver que Valls viene una dinámica muy buena y que es un gran equipo también, no nos olvidemos de eso. Y nosotros no perder la humildad, seguir trabajando, seguir haciendo piña y seguir luchando. Y esta semana de vuelta a entrenar y a disfrutar de esto que hoy estás aquí, mañana ganas 2 partidos y cambia, está toda la tabla de posiciones, no estás en una posición cómoda o no cómoda, hay 3-4 puntos de diferencia, no hay mucha ventaja, nadie se puede relajar y tenemos que seguir trabajando y empezar a sumar de 3 en 3, que es lo que nos interesa a todos. Alejandro, moltes gràcies, sort, la setmana que ve, el dissabte, em sembla que jugueu el dissabte, al Cambrils, no? Sort, i llavors si tenim la... Per almenys la setmana passada havíem tret un puntet de l'Ulldecona que diem, bueno, que sumat en esta setmana, si no la victòria, per almenys l'empat, ja també és allò de seguir sumant, no ha pogut ser, animar la plantilla, a tancar files, i segur que en Alejandro en sortirem. Muy bien, muchas gracias a ustedes por la compañía de siempre. Bé, continuem, després l'entrenador de l'Alcanar, l'entrenador del Valls, José Miguel López, bona tarda. Bona tarda. Felicitats per la victòria. 2-3 al camp de la Fanecada no és un mal resultat, no? No, estem molt contents, molt, molt orgullosos, i en un lloc molt difícil hem tingut la sort de poder guanyar. Com ha vist el partit? Perquè a mi és una primera part en la que heu tingut 8 corners a favor, molta pressió, però ocasions clares ni per una banda ni per l'altra, no? Sí, penso que a la primera part hem sigut molt superiors amb ells, hem jugat molt bé, un dels millors partits al mig del camp tocant, pressionant molt bé,
hem arribat molt bé fins a tres quarts, però aquí no teníem la suficient tranquil·litat de donar últimes passades o encertar a la jugada, elegir si encarar, si centrar, xuts molt, molt, molt tous, i sí que hem estat superiors, ens hem anat al descans amb la sensació de que havíem d'anar guanyant i anàvem 0-0. Segona part, l'Alcanar ha sortit totalment diferent, no? Un altre anat d'Alcanar totalment diferent, hi ha hagut 20-25 minuts d'Alcanar, en què el Valls s'ha mantingut viu, per dir-ho d'alguna forma, en el golaço de Vieri, però que realment l'Alcanar ha tingut opcions, inclús ha estat de fer un 3-1, etc. Però a partir d'allí hi ha hagut uns 15 minuts en què el Valls ha tornat a ficar-se la mono de feina, si em permets, i que ha remuntat el partit, vull dir, d'una forma espectacular. Bé, sota el meu parer, ells han sortit molt bé la segona part, molt intensos, molt ràpids, ens han sorprès en la primera jugada per banda, que no ens havien fet mal durant tota la primera part. La meva defensa ha estat molt tova, ens han fet l'1-0. Vieri ens ha fet aquest golaç al minut, que aquest golaç ja l'havia fet amb mi al Torrefort en camps com el Vistalegre o així. I tot seguit ens han tornat a sorprès amb una errada defensiva claríssima d'un jugador nostre, que pot passar, i ens han fet l'1-2. Però si algun dia es podia de remuntar, jo ho veia, era avui. Llavors amb l'1-2 hem fet línia de 3, he tret un central, he ficat un altre davant de centre, i hem anat pel partit, i és que hi havia ocasions a la segona part. Tot el que no era clar a la primera estava a la segona. Ells podien haver matat amb dos o tres jugades a la contra molt, molt bones, i nosaltres hem tingut la sort, però s'ha de buscar la sort, eh? S'ha de continuar fins al final. Nosaltres dalt parlàvem amb l'afició que anava, inclús l'afició de Valls, perquè lògicament ha hagut un partit de guante blanco, si permets la qüestió, que com ha de ser, no? En un arbitratge normal, que com estàs en... Últimament, per almenys aquí a la Fanecada els estem ben així, i parlàvem que probablement, clar, des del punt de vista nostre, que potser l'empat és un resultat, pel que havíem vist sobretot a la segona part, però diguéssim els punts, i el tema de la boxa, seria un partit més del Valls, no? Però tal com hem vist la segona part, les contres del Canal, les acabades, un 2-2 també ha sigut un resultat molt, o sigui, bastant correcte. No? Sí, estic totalment d'acord, no? Un partit que ells se fiquen 2-1 amb un total mèrit, però nosaltres venim de baix, venim de passar-ho molt malament els primers 6 partits, l'equip està molt bé, ara portem 7 partits sense perdre, i ens van treure 3 punts al despatx, que estaríem 600 ja, i vam fer un 0-3 a Gandesa, que va segon, i aquest equip no està mort, ho vaig dir la setmana passada, i aquest equip, i ells tenen dos jugadors, un que ha fet avui crec que el seu 12 gol, l'Adrià, i nosaltres, el nostre davant de centre està lesionat, no? Un jugador que ara portaria 11 o 12 gols segur, i porta un i de penal a la primera jornada. No? L'equip ha sofert de tot i aquest equip estarà dalt. Una pregunta, míster. Final de temporada, o sigui, l'objectiu seria estar dalt de cara a la promoció o de cara a l'ascens? No, nosaltres no tenim tampoc un equipàs, no? Juga molta gent de Valls i hem portat 4 o 5 jugadors de la meva confiança. Hem fet un projecte a 2 temporades, no? Sobretot aquesta, estar dels 5 primers, això sí que no t'ho nego, volem estar... És l'objectiu, no? Sí, dels 5 primers, i se pot estar primer o segon o tercer, millor que quart i cinquè, però si no, doncs veiem el que ha faltat i l'any que ve ho intentem de debò. Una segona catalana que la veritat és que està molt igualada. Avui mateix els resultats que sabem que hi ha. L'Ull de Cona ha guanyat el camp del Remolins Vítem en gol de Chimeno. La Tortosa ha perdut el líder, ha perdut el camp del Godall del Coliste 3-1. Vull dir que això se va apretant, no, també? Patros ha sumat aquí. Déu-n'hi-do, esta segona catalana, com estarà tan perdut? Vull dir, és que ja quasi no hi és allò de per dalt ni per baix, és que estarem tots al mig, no? Sí. La veritat que m'han sorprès els resultats, ara els he mirat, i jo pensava que el Tortosa anava molt fort i seria capaç de perdre pocs partits, Candesa també, no, per la dinàmica que portava, però això és molt llarg i jo penso que això variarà, no? Tortosa sí que és veritat que és favorit número 1, però Cambrils, Gandesa, Valls, hi ha algun més, Ulldecona, per què no? I l'Alcanar, evidentment, avui m'ha agradat moltíssim, eh? L'Alcanar ha estat molt intens i ha sigut un gran rival. Mister, moltes gràcies per atendre a transmitir l'Alcanar, felicitats per la victòria, tot i que mos dol, lògicament, com a canareus, i a seguir en aquesta dinàmica, sobretot fent bon futbol, que és l'important. Sí, doncs moltes gràcies i felicitar, perquè ha sigut un molt bon partit i no, per nosaltres no és fàcil venir aquí, perquè és un partit molt difícil i ens hem trobat molt bé. Gràcies. Doncs ja veu, les paraules de l'entrenador de la Unió Esportiva Valls.